Aquesta jornada nosaltres la plantegem des del grup d'Esquerra d'una forma clarament transversal, àmplia, que va molt més enllà del debat polític local. Jo crec que l'emmarquem en una necessitat que té la ciutat, que creiem que tenen les ciutats, que té el país, que és la de treballar per la inclusió social. L'any 2009 aquest Ajuntament va aprovar el Pla Local d'Inclusió. Aquest document que vam aprovar per unanimitat en el ple municipal va estar treballat no només des de l'administració, no només des de l'Ajuntament, sinó que hi van participar la majoria d'entitats de l'àmbit econòmic, de l'àmbit cultural i de l'àmbit social de la ciutat de Terrassa. El document resultant va anar molt més enllà. El document, un cop el vam tenir treballat, vam veure, també al darrere hi havia una intenció clara, però vam veure que era un document que anava molt més enllà de la coordinació i de posar ordre en tots els programes que hi havia a la ciutat a l'entorn de les polítiques socials i del treball a favor de la inclusió social, sinó que era un document que anava a l'arrel de la gestió municipal, a l'arrel de les polítiques públiques municipals. Els que em coneixeu una mica sabeu que ja fa un temps insisteixo, també és cert que ja fa temps que insisteixo, les coses van canviant i a vegades un no es dona compte, però que insisteixo que les polítiques públiques locals des de fa una sèrie d'anys han arribat a la fi d'un camí, a la fi d'un trajecte. Fins i tot jo m'atreviria a dir a un cert col·lapse. No només a l'entorn de les polítiques socials. Si analitzem i parlem de les polítiques d'esports, cap on van les polítiques d'esports a nivell local, a nivell municipal? No parlo de Terrassa, parlo en general. Si parlem de les polítiques culturals, després de 30 anys d'ajuntaments democràtics, d'actualitzar les polítiques culturals, en aquest moment, un cop hem construït equipaments, un cop tenim les estructures a l'entorn dels esports, de les cultures, de les polítiques socials més o menys construïdes, les polítiques aquestes de present i de futur cap on van. El document resultant del Pla Local d'Inclusió ens dibuixava una forma de treballar nova, una forma de treballar a partir de la coordinació, de la cooperació entre l'administració, els agents privats i els agents socials, que ens generava un canvi profund amb l'aproximació de les problemàtiques a nivell de ciutat. Creiem que aquest document era important, cada un des del seu àmbit, per aquesta reflexió. En el fons estàvem transformant un model de governança, un model de relació entre l'administració i la ciutadania. Aquest document es va fer, va servir, s'hi va involucrar moltes entitats, com deia, també ciutadans no associats, la qual cosa també va ser molt interessant. En aquest moment, el govern de la ciutat, que aprofito per agrair la presència de la regidora d'Habitatge i d'Igualtat, han tomat la revisió d'aquest pla local d'inclusió. Nosaltres hem cregut que era interessant generar aquesta jornada per portar el nostre granet de sorra en tot aquest procés. Com que no m'heu vingut a escoltar a mi, jo us emmarco una mica la jornada, us faig un marc general, sobretot, com us deia, a nivell de política municipal i de política local. Quan parlem de polítiques socials, aquest Ajuntament, aquest govern, històricament en parla molt i constantment. Quan parlem de polítiques d'inclusió i de polítiques socials, crec que coincidiríem, sobretot amb els experts que tenim avui aquí, que a nivell municipal hem cremat etapes d'una forma molt ràpida i que moltes d'aquestes etapes que hem anat cremant moltes vegades no les hem consolidat. Això hi hem de sumar que en els darrers anys hi hem patit una crisi molt important, que ha tingut una afectació evidentment a la societat, però també ha tingut una afectació molt directa als recursos econòmics que les administracions tenen per destinar a les polítiques en general i també, encara que hi hagi un esforç molt clar i molt evident, també en les polítiques socials. Els governs locals, els governs municipals, hem tingut sempre una presència molt clara en les polítiques de benestar social i d'atenció a les persones, des de sempre. Més per voluntat que per competències. Però la voluntat, allò que es diu, de l'administració més propera al ciutadà, sempre hem tingut la voluntat d'estar molt a prop del ciutadà i de buscar solucions a les seves necessitats. Quan parlem dels 3 pilars de l'estat del benestar, salut, educació i pensions, és cert
que són els 3 pilars de l'estat del benestar, i que en aquest espai els ajuntaments, els municipis, hi han tingut un paper secundari. En canvi no l'hem tingut, com us deia abans, quan parlem de polítiques culturals, de polítiques de promoció econòmica, de polítiques esportives. Aquí els municipis, històricament, hem tingut un paper molt actiu i molt proactiu. Ara, en els 3 pilars de l'estat del benestar, en educació, en salut, en pensions, el paper dels ajuntaments, bàsicament per un tema competencial, ha sigut menor. Quan apareix la idea, quan parlem de política social o de polítiques d'inclusió, això canvia. El que anomenem com a quart pilar de l'estat del benestar neix amb unes competències clarament enfocades als municipis. I aquí és on les ciutats, els pobles i les ciutats, entomen un protagonisme que jo crec que és una voluntat política sempre havien volgut tenir i que ara la tenen des d'un punt de vista competencial. És cert que el tenen des d'un punt de vista competencial, però no el tenen des d'un punt de vista de recursos econòmics. Més enllà dels que pensem que hem de fer una república nova, però els que pensen que no, crec que coincidim que el protagonisme dels municipis en la política local i en les polítiques d'inclusió social és necessari i indispensable. I això va vinculat, com deia, no només a les competències, sinó va vinculat a que aquests ajuntaments, aquestes ciutats, aquests pobles tinguin els recursos pertinents. Si tenim competències, si som l'administració més propera als ciutadans, si detectem, si som els primers en detectar les necessitats que té la nostra ciutadania, necessitem els recursos adients per donar resposta. Jo crec que amb això també estem tots coincidim, és un discurs antic, tothom el comparteix, és transversal. Però sí que és cert que la fotografia fixa que tenim de la majoria de les nostres ciutats és prou preocupant com perquè siguem capaços de posar-hi fil a l'agulla i dir les coses pel seu nom. Aquí hem sigut capaços de generar polítiques a l'entorn de la cultura popular, de la cultura tradicional, hem sigut capaços de destinar recursos i de fer gestió a l'entorn de l'educació, hem sigut capaços de construir equipaments cívics i socials, equipaments esportius, i quan parlem de polítiques d'inclusió i de polítiques socials, que som els primers, els més propers, hem de tenir no només la competència, sinó hem de tenir els recursos per poder dur-los a terme. Com deia, les ciutats som l'actor principal. Estem parlant de moltes coses a l'entorn de les polítiques públiques locals. Han arribat a la fi d'un camí, les polítiques d'inclusió i les polítiques socials ens transformen aquest marc conceptual i posen les polítiques socials, les polítiques d'inclusió en el centre de l'activitat política. I aquest és el canvi, creiem, més important, que és el canvi de paradigma, que afecta d'una forma clara, com deia, les polítiques socials, però també afecta a les polítiques econòmiques, a les polítiques de cooperació, a les polítiques esportives, a les polítiques culturals. Quan parlem de polítiques d'inclusió, parlem de polítiques absolutament transversals. Un dels altres canvis importants que suposa aquest canvi de paradigma és que les polítiques socials passen de la reacció i de l'assistencialisme a l'estratègia i a la garantia de drets. I això té molt a veure amb el que deia fins ara. Quan parlem de polítiques d'inclusió i de polítiques socials com a polítiques estratègiques, repeteixo, vol dir que són el centre de les polítiques locals. S'ha acabat això, és a dir, parlem de polítiques socials de benestar o d'inclusió i ho destinem exclusivament a un sector determinat de la nostra societat. Per donar resposta a aquest sector determinat de la nostra societat hem de ser capaços de tenir una visió àmplia. Quan parlem d'inclusió social estem parlant de gent que viu exclosa a la nostra societat, que a més la tenim en la majoria de casos quantificada i detectada, però també estem parlant d'un volum molt important de la nostra població que viu en risc d'exclusió social. És tan important incloure a les persones excloses com evitar que les persones que encara estan incloses caiguin en l'exclusió social. I aquest marc, aquest titular que crec que és simple, que tothom comparteix, jo crec que és el canvi real de paradigma. L'any 2009, recordo perquè l'alcalde d'aleshores, amb una mica de raó, deia home, hem d'anar amb compte amb els missatges que donem, però els números que ens sortien a la ciutat de Terrassa és que hi havia un 40% de la població de Terrassa que vivia
exclosa o en risc d'exclusió social. I això, el número és molt contundent. I jo crec que és bo saber-lo i és bo explicar-lo. Perquè aquí hi ha un percentatge de població molt gran que no està exclosa, però que si no fem les accions oportunes pot acabar estant exclosa. I aquí parlem des de gent gran que segurament té recursos econòmics per anar fent, però que viu sola i en cases no condicionades, moltes vegades en el districte 1. Ho dic perquè a vegades la ciutat es dibuixa des d'un punt de vista conceptual i mental, de seguida la segmentem i és molt més complexa del que ens pensem. No em vull allargar, però crec que el missatge que volia donar és entendre que des del món local som els actors protagonistes clars per donar resposta al risc d'exclusió social que hi ha a la societat, que això no ho fa sol l'administració, que l'administració local és un dels actors protagonistes, però que hi ha actors al nostre entorn, bàsicament entitats i societat civil organitzada, que ens ha d'ajudar a partir de la cooperació i de la coordinació en tots els seus projectes, que des dels governs locals i de les ciutats s'ha de tenir molt clar que quan parlem de polítiques d'inclusió no estem parlant només de polítiques de benestar ni de polítiques socials i que el canvi de paradigma és molt clar i molt transversal i que a partir de la definició del que són les polítiques d'inclusió transformem i actualitzem les polítiques públiques municipals, les polítiques públiques locals d'un ajuntament. I que sota aquest paraigües podem parlar d'urbanisme, podem parlar d'esports, podem parlar de cultura, podem parlar de promoció econòmica. Tot pensat, com deia, en incloure persones excloses i en evitar que persones incloses caiguin en l'exclusió social, que jo crec que és dels riscs més importants que tenim. La idea de la jornada d'avui és reflexionar a l'entorn d'això, amb experiències, amb feines que s'han fet des d'altres ajuntaments. Aprofito per agrair la presència del Gabriel Fernández, que és el tinent d'alcalde, el regidor d'Acció Social, és igual, per mig tinent d'alcalde, del regidor d'Acció Social de l'Ajuntament de Sabadell, que fa breus mesos va aprovar el Pla Local d'Inclusió a Sabadell. I agrair també la presència d'en Jaume Forés, que va ser el gestor dels plans d'inclusió social del 2010 al 2016, amb una àmplia experiència. També aprofito per agrair la presència de l'Enrique, del secretari general de Comissions Obreres del Vallès Occidental, i de la Lluïsa Melgares, la regidora d'Igualtat i d'Habitatge de l'Ajuntament de Terrassa. També agrair la presència dels nostres participants a la jornada, que com heu vist hem intentat que sigui una jornada amb una vessant 100% tècnica, amb una vessant d'explicar projectes i experiències que puguin ser útils per tots nosaltres, per la gent que ens acompanya de l'Ajuntament de Terrassa, per la gent que ens acompanya de diferents entitats, amb la idea de ser capaços de construir aquesta nova governança, aquesta nova forma d'organitzar-nos i de gestionar la ciutat. I crec que no parlo de Terrassa, sinó que parlo d'un nou model de polítiques públiques del món local, on les polítiques d'inclusió i les polítiques socials són el centre d'actuació.